I encara en l'àmbit de l'educació, diuen els experts que l'educació emocional, la gestió i el control de les emocions és una assignatura oblidada. Només un 5% dels centres educatius catalans la introdueixen d'una forma sistemàtica i també només un 1% dels professors hi està implicat. Amb tots els beneficis, amb tot això, els beneficis són grans. Ho hem vist en el taller d'educació emocional a l'Institut Barri Besòs. Desigualtat, crisi, injustícies són més que paraules en una pissarra. Així veuen el món en aquesta classe de tercer de l'ESO, però aquí hi ha una cosa més important, que siguin conscients dels seus sentiments, de com voldrien sentir-se i de què fan per aconseguir-ho. Això és l'educació emocional. Pregunta. ¿Podéis vosotros cambiar el mundo? Si cada persona trata de hacer cosas pequeñas, aunque parezcan pocas, pues cada vez la gente se irá uniendo. Més preguntes, com veuen l'ambient en diferents situacions quotidianes. Al pati, a casa, targeta vermella si és negatiu, groga regular i verda si és bo. ¿Qué ambiente aportáis en la calle individualmente? Molta targeta verda, actitud positiva. Això també és estudiar habilitats socials, autoestima, treball en les relacions entre iguals i com evitar la violència en totes les seves formes. Com afrontar situacions complicades d'una manera més positiva. Ens ha ajudat a raonar una mica, perquè pot ser que nosaltres veiem la vida d'una altra forma. Un altre exercici, un grup està parlant i arriba una companya. Callen. ¿Esto es una agresión? Sí. Diuen els experts que l'educació emocional és la base per evitar molts problemes. Per exemple, l'assetjament escolar, com per exemple les bandes o els grups joves organitzats, les baralles de carrer, el sexisme, l'homofòbia. Tot i que sovint s'oblida, diuen, la manca d'educació emocional és una de les causes del fracàs escolar. El taller s'acaba, però abans un últim exercici, somriure.